Hola Sapienciers! Per mostrar el vostre projecte teniu la possibilitat de fer una exposició oral. Encara que siguin voluntàries, les tindrem molt en compte a l'hora de triar els 30 projectes finalistes. Vols saber com preparar la teua? Atent! La primera coseta que heu de saber és que teniu 5 minuts per a exposar la vostra idea. Per tant, heu d'aconseguir sintetitzar la vostra hipòtesi inicial, la metodologia i les conclusions en molt poquet temps. El meu consell és que vos feu un guió d'entre 600 i 700 paraules. És més, si ho aconseguiu resumir més, millor encara, perquè si no, vos passareu del temps. Una vegada va arribant el dia de l'exposició, notareu com van pujant els nervis a poc a poc. És completament normal. Si no estiguereu nerviosos, significaria que el que esteu fent no vos importa i, collinsos, li haveu dedicat moltes hores al projecte. Això sí, hi ha certs truquets que vos ajudaran a mantindre la calma mentre esteu davant del jurat. El primer és concentrar-vos al vostre ventre quan aneu a parlar. Poseu un poquet dur, obriu les espatlles, projecteu la veu. Així, encara que estigueu molt nerviosos, pareixerà que sou la persona més segura del món. Després, aprofiteu tot l'escenari. Durant la presentació és vostre. Camineu, moveu-vos, això ajuda a alliberar els nervis. I a més, també dona peu a que feu canvis de persona per a que expliquen cadascuna de les parts del projecte. Finalment, si vos equivoqueu en alguna coseta, no passa res. Vosaltres sou els únics que sabeu exactament el que voleu dir. Per tant, mentre que el que digueu siga coherent amb el que heu fet, no pareu l'exposició. A més, la bellesa d'un text és que siga el més concís possible. Però a una exposició, quan més sucre, més dolç. Teniu un art increïble al vostre interior que podeu aprofitar per a sorprendre al jurat. Podeu portar parts dels vostres projectes si és alguna cosa física, podeu portar els prototipus, o podeu mostrar en directe com funciona. Imaginació al poder. I recordeu, en cas de que arribeu a ser finalistes, un dels premis és a la millor exposició oral. 500 euros vos esperen. Des de Sapiència estem desitjant veure-vos i conèixer-vos. Així que ja sabeu, força, ànim i endavant. Ens vegem molt prompte.